Hola, estem a Mallorca i farem una ruta de 5 dies per l'illa on menjarem coses molt bones, sobrassada i ensaïmada, clar que sí, però també altres especialitats de Sarroqueta que potser no coneixeu, com la coca de trampó, els rubiols, les panades. Així que benvinguts al primer a taula a Mallorca. Vam començar la nostra ruta parant als poblets més típics de la Serra de la Tramuntana. Allà vam menjar un llonguet de sobrassada només arribar perquè no hi ha res que ens agradi més que un entrepanet farcit de bona teca. Això em porta a parlar del porc, que tradicionalment ha sigut l'animal domèstic de les famílies pageses de Mallorca. El dia de les matances, que queia a l'hivern, era per moltes famílies considerat el dia més important de l'any, ja que tenia la funció de proveir de carn durant tot l'any a una família. Llonguet de sobrassada. Jo m'esperava que el tallés per la meitat. El llonguet és així, i jo pensava que el tallarien així, i es talla així. Ja m'he tacat de sobrassada. Un altre plat que vam descobrir relacionat amb el porc és el frit de matances. El vam menjar a Saparra, al port de Pollença. És un plat on es fregeixen les vísceres, com el fetge, pulmons amb sang, patates, pebre, all... I sí, és un plat greixós, intens, però que personalment em va agradar. Fa com molta olor a llet crua, oi? Quina bona olor. El formatge estrella de l'illa és el de cabra. I és que a Mallorca no hi ha vaques, hi ha cabres, per tot arreu, salvatges i domèstiques. D'elles en surten uns formatges de cabra increïbles. Nosaltres vam visitar Sa Cabreta, una formatgeria que porten uns nois joves i que fan formatges de forma artesanal amb unes cabretes que cuiden molt. A tot això, no em cansaré de dir que hem de comprar als comerços locals quan viatgem. És l'única manera real de donar suport a la gent que hi viu, a la gent que fa les coses ben fetes, que mantenen les tradicions. I així ells podran viure dignament i els altres ho podrem gaudir. Tinc la sensació que els forns de pa són un lloc que els paladars internacionals no aconsegueixen fer seus, i tant de bo sigui així durant molt de temps. M'alegra saber que són un lloc on pots apreciar el saber fer de la rebosteria mallorquina i que, gràcies a Déu, encara no hi trobem pretzels. Ara sí, una petita guia de què hi podreu menjar. Això és una coca de patata i l'hem comprat aquest matí a Valldemossa. És suau, dolceta, com un brioixet, un petit núvol fet amb patata, i estic segura que sempre hi ha un foradet per menjar-ne un. Les panades són petites porcions salades, típiques de Pasqua, però que també les trobareu tot l'any, i la de xai i pèsols és la més característica. Els rubiols són una espècie de cresta dolça farcida de confitura de cabell d'àngel o melmelada d'albercoc. A veure què tal. Això, als golosos, els agradarà. Els doblegats són una massa tipus milfolls, que ve doblegada i va farcida de xocolata, cabell d'àngel o confitures. I tampoc ens podem oblidar de la coca de trampó, que és una massa fina i cruixent coberta amb l'amanida de tomàquet, pebrot i ceba. Mallorca és mar, clarament, però també és horta, i si vens en avió i tens un bon dia, és preciós veure els camps des de l'aire. Aquí trobareu tomàtigues, com diuen ells, pebrots, albergínies, carbassons, cebes, llimones, taronges... Aquests fruits serveixen per plats com el trampó, una amanida tradicional fresca i senzilla, típica dels mesos d'estiu, que porta tomàquet, pebre verd i ceba. Amb la col, espinacs i panses es fan els cocarrois, que són com unes empanades perfectes per emportar o menjar a qualsevol lloc. Del pa hi ha una cosa que em va sorprendre, i és que aquí és moreno, de farina integral, i no porta sal. Això ve de fa segles, quan la sal era una cosa cara, però així s'ha quedat. Per compensar, l'acompanyen amb all i oli. Ara sí, toca parlar de peix, perquè aquí és omnipresent. El pop especialment, se'n pesca moltíssim. De fet, el frit de pop és un dels plats que es prepara amb aquest ingredient. Consisteix en pop saltat, amb patates i pebrots. Tampoc poden faltar els calamars a la planxa o un bon peix fresc. Quan el producte és bo, no calen gaires floritures. Especialment em recorda aquest plat que vam menjar, que és un calamar de potera que ens van preparar a casa Manolo. Aquest plat quedarà a la meva memòria per sempre, perquè estava especialment bo. Sempre s'ha de deixar una cosa pendent per un altre viatge, i en aquest cas ha sigut l'arròs brut. Em vaig quedar amb moltes ganes de tastar-lo. Cada família té la seva recepta, però acostuma a portar el que els pagesos tenien: conill, pollastre, porc, bolets, carxofa, cargols, guatlla, colomins... Com el nom indica, és un arròs que fa un fons fosc, intens, així que popularment s'ha conegut com arròs brut. Vam menjar altres arrossos, però com tinc clar que tornarem, ja el tastarem. No m'he oblidat de l'ensaïmada. L'estava deixant pel final per un petit motiu. I és que a casa és una cosa que sempre comprem per la tornada. Sempre ens agrada tenir el detall de portar una petita part de Mallorca per compartir amb amics i familiars. I és que per mi tornar a Mallorca és tornar amb unes caixes d'ensaïmades penjant de la mà. Quan arribeu a l'aeroport de Barcelona, tothom tindrà clar d'on veniu. Per cert, diu l'avi del Carles que l'ensaïmada tradicional és la de cabell d'àngel, que ara se'n fan moltes, però que l'original és l'original. Fins aquí el vídeo, espero que us hagi agradat el primer recorregut. Us deixaré la caixeta d'informació
informació als llocs on hem menjat, recomanacions, noms de plat i tot en detall està explicat a la web. Fins la pròxima! La sort de cara vas estimar el sol.